parla de la intimitat professional dins d'un set de rodatge, crea vincles amb la persona que està a l'altra banda de la càmera, és un dels focus de l'artista Alba Morera, cineasta i fotògrafa que explicava dimarts a l'Aula de Cultura la seva feina dins del món del cinema, després de treballar durant 19 anys a Hollywood. A l'hora de treballar en un rodatge tant de cinema com de, bueno, si faig de fotos, jo crec que la màgia es dona quan tens una capacitat d'estar molt present i anar més enllà de la zona de confort, no? Llavors, perquè hi hagi aquesta confiança amb tots els col·laboradors, ja sigui els actors o siguin d'altres, doncs aquest espai és clau. La pandèmia va frenar les vides i va provocar canvis en el fer i en el ser de les persones i també en la de l'Alba, que havent marxat de jove als Estats Units va decidir tornar al seu poble, Cardedeu, i començar a emprendre aquí una nova vida, dirigint el seu primer llargmetratge de ficció que es titularà Torna amb la vida i en el que ha rebut l'ajuda de la coreògrafa Marta Carrasco per entrellaçar la història. He dirigit molts projectes tant de videoclips com de, bueno, curtmetratges, de vídeos promocionals, projectes diversos, documentals també, però de ficció tinc és que tres llargmetratges, un dels quals vam estar diverses vegades a punt de fer-lo, una inversió es va fent darrere, ja teníem actors mig allò anaccionats al projecte i bueno, passen mil i una coses. I aquest també el vaig escriure el 2017, o sigui que ara l'he recuperat i l'he adaptat aquí, però crec que és molt rellevant en aquests moments i ha tirat endavant. I sí, serà el meu primer com a directora de ficció i de narratiu, que li diuen allà. La propera conferència de l'Aula de Cultura serà dimarts 24 amb l'Ariadna Saeb per parlar de salut mental després de la pandèmia.